Sílvia dissimula que no es nota que no ens veu. Degut a la sequia i a aquestes vacances inesperades que m'he pres de YouTube i de la poca responsabilitat que he tingut les últimes setmanes, igual aquesta setmana teniu més d'un vídeo per compensar. I el vídeo d'avui, com el nom indica, youtubers en València. I m'agradaria començar ja demanant-vos cosetes, així jo sense donar-vos res ja es comença demanant. I és que si conegueu més youtubers que fan contingut en valencià o gent que fa contingut en valencià així a YouTube, a part dels que vaig a dir així al vídeo, que òbviament que per favor més deixeu baixos comentaris i jo aniré deixant tota una llista a la caseta de descripció i farem una cosa tipus com el de les 20 cançons en valencià per a que, saps, que la gent vinga i a part de lo que diguem així al vídeo, de lo que jo ja conec en la meva gran ignorància, que també li peguin una ulleta a la caseta de descripció i diguin, hòstia tu, mira si n'hi ha gent, eso. Primer que res, m'agradaria explicar que, com sempre, això va per ordre de lo que jo he anat coneguent, vale? Jo la veritat és que youtubers en castellà, igual que youtubers en valencià, no en seguisc massa, ja que jo vaig començar a seguir així a més gent en anglès. Però que alguns me'n conec i anem a compartir així sabidoria pura. Trobo que, com tot el món, trobo que tots hem començat, com a molt, coneguent almenys, si no per YouTube, per altres hechos de la vida, Xavi Castillo, en el canal de Pot de Plom, i, com no, jo trobo que si ho vegueu, Xavi Castillo News, o sea, per favor, tu et dius Polònia, després et dius Xavi Castillo News i ja et convaliden primer de ciències polítiques, de veritat. També tenim a Carquinyol, ente d'internet, donde los haya. I t'he dit que no té vídeos de sentar-se així a fer el gilipolla conforme faig jo. Té vídeos més creatius, més de fer riure, i a mi la veritat és que m'encanta, a part els doblatges que fa de quan en quan, és que fa un poquet de tot. Una persona apanya que sap fer-te de tot i la veritat és que en qualsevol vídeo que fa et rius, la veritat. Òbviament tenim el Renao, que si no el conegueu és un xicot de Sueca, que segur que el conegueu, vale? Segur que el conegueu perquè té una trafallada de subscriptors i de fanses i de tot. I de veritat que pegueu-li una mira al canal perquè el xic igual té la mateixa regularitat que jo, saps? Que pugen vídeos així no com us baixa la verge, però els vídeos que fa es nota que quan no ha estat pujant vídeos està fent alguna cosa en la seva vida. No és colló que vinga així a sentejar-me, el xic s'ocurra els vídeos i fa molta gràcia, si aquí aneu i pegueu-li una ulla. Després, a partir de si hi ha gent que ha anat coneguent a partir de vosaltres, la primera que em vau recomanar molts, perquè la coneixeu ja perquè ella és actriu i l'havíeu vista ja en diverses funcions teatrals que ella participa, és Leopolda Olda, i és que m'encanta, és un humor i una frescura i un de tot, i m'encanta. I m'agrada molt perquè, a part de fer les seues pròpies reflexions, després també com que et deixa un poquet, saps, pensar. No sé, a mi m'agrada molt l'estil de vídeo que té. És una cosa molt senzilla, no es mata en l'edició, però és ella, ella és com la llum del canal, vale? Que té sentit si és el seu canal. Després tenim el canal d'Amaya Crespo, que es diu Paper i Píxels, i és que ella porta aquest canal fent ressenyes de llibres, recomanacions, i va contant així un poquet tot el que va llegint-se, i la veritat és que a mi, per exemple, que soc una persona que em costa molt elegir un llibre per llegir-me, escolta, doncs mira, veus així un poquet dels seus vídeos, un poquet, no et menges l'espoiler sencer, i així com que t'entren ganes de llegir-te el llibre, perquè la xica ho ven molt bé. I a part d'Amaya en Paper i Píxels, també tenim a Marta Bonet en recomanacions de llibres, i tal com el nom del canal indica, també fa recomanacions de llibres, fa ressenyes i tal. Jo no he vist massa vídeos d'ella, la veritat és que la xica, escolta, m'agrada, la vaig trobar fa un parell de dies, tampoc és que la seguisca així des de fa 30.000 anys, però la xica m'agrada com ho fa i se la veu molt professional, tu. Així que si vos agrada el món de la lectura i vos agradaria, saps, contrastar informació i opinions, sempre podeu anar al canal d'estes dos xiques. Almenys a Maya jo sí que la conec de que he xerrat amb ella i és un amor de persona i trobo que qualsevol cosa que li pregunteu trobo que vos pot ajudar, de veritat. Òbviament no anava a ser YouTube si no n'hi havia un gamer, i tenim a Eti the Cat. Sobretot fa vídeos de gamers, ¿vale? De gameplays o conforme es diga, però també té vídeos de xerrar i tal. La veritat és que el tio, escolta, té el seu estil, té la seva salsa, té el seu humor, i a mi la veritat és que m'agrada. No m'agrada massa això de mirar gameplays, però escolta, si mires els altres vídeos, xico, el xic és graciós, la veritat. I si vos agrada mirar gameplays i jugueu algun joc que juga ell, però escolta, de puta mare, no? I després tenim a este home que li diuen Xavi, el canal es diu Xavi Mates, i trobe que és un professor de matemàtiques i fa lliçons ahí al canal. I em pareix super útil, o sea, per favor... Que sí, que a mi les matemàtiques ja com a que no necessita estar així, saps, empollant, però que a molts de vosaltres igual vos ve bé i escolta, està bé saber que n'hi ha un professor ahí a la teua disposició.
a part en els comentaris i tal, sempre veig ahí l'home interactuant i explicant coses, i he vist un parell de vídeos explicant les coses que dius, xica, pues igual, saps? Quan anava a l'institut m'haguera vingut de puta mare. Vale. I ja està, aquests són tots els youtubers que jo conec, que jo he vist, que he trobat. Òbviament m'he trobat en molts canals de gamers i tal que tenen com 100-200 subscriptors, que a veure, que el número de subscriptors no implica qualitat o no en el canal, però que ja li he pegat un vistazo i no m'ha paregut millor com per a dir-ho youtuber, vale? No em considero youtuber jo, pues això, menys, vale? Mos entenem, no vaig de diva, per favor, intenteu entendre el que vos estic explicant, espero estar explicant-me correctament. I ja està. Que vos estime, que mos veiem al pròxim vídeo i que, home, ja que estem, subscriviu-vos, saps? I deixeu un like ahí, com qui no vol la cosa, vale?